No Alzheimer. Respostes concretes a dubtes reals. Els afectats d'Alzheimer han d'adaptar casa seva per millorar la seva qualitat de vida i també la dels seus cuidadors. Durant els pròxims minuts, li oferirem consells i pautes centrats en la sala d'estar, un lloc on el malalt passa moltes hores. D'aquesta manera, la comoditat de la butaca i facilitar-li l'entorn en seran els punts clau. Productes de suport per persones amb Alzheimer. Sala d'estar. Li costa aixecar-se? Pot adaptar la butaca de casa amb canvis simples. Posar-hi potes d'elefant per elevar-ne el seient, que també poden servir per alçar un llit. Substituir el seient per un coixí que els doni més confort i estabilitat. Si el seient és molt profund, es poden escurçar posant un coixí al respatller i així fer més fàcil que es puguin aixecar. Si hi ha risc que es lesioni la pell, li pot posar un coixí antiescares de com a màxim 5 cm. Si la butaca que té a casa no es pot adaptar, les butaques ergonòmiques i inclinables són una bona opció quan la persona ja ha perdut una mica la mobilitat. Tenen una posició vertical que facilita l'activitat quan s'està assegut. Poden canviar de posició fàcilment i l'ajudaran a aixecar-se sense gaires dificultats perquè són fermes i també li donen estabilitat. Per evitar contencions en persones que tenen bona mobilitat, pot col·locar una estora o altres sistemes d'alarma que l'avisaran que la persona s'ha aixecat. Així la podrà supervisar o atendre de seguida. Quan fer servir un telèfon convencional se li faci complicat, hi ha telèfons amb els números més grossos i marcació directa, amb botons personalitzats, amb la foto del familiar o del cuidador. També hi ha comandaments de televisió molt més simples, només amb 6 botons grossos i bàsics. Quan la persona camina de forma insegura i amb el risc de caure, pot evitar que s'aixequi sola si li posa una tauleta acoblada a la butaca i alçant-li les cames. Quan la persona passa la major part del temps asseguda, cal fer canvis de posició més sovint. Pot fer servir una cadira de rodes de confort o una butaca de relax que permeten inclinar, bascular i elevar les cames amb un farcit especial que li serà confortable. La grua de bipedestació li permet fer el trasllat, però sense cap esforç per part del cuidador. És imprescindible valorar l'espai de maniobra necessari en el lloc on es farà servir la grua. La subjecció deixa lliure la zona de la cintura en avall i li permet canviar les gasses o acompanyar-lo al lavabo. No Alzheimer.